Vinga, dona el tret de sortida, som-hi, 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 som-hi. Vinga, visca la categoria sènior sub-23. Cares d'esforç, però sobretot de molta felicitat, s'han pogut veure en els corredors de la Milla de Sarrià. I és que més enllà del repte esportiu, aquí es compleix un somni. Unir en un mateix espai i per una sola causa atletes d'èlit amb persones amb discapacitats molt greus. Llavors és una milla urbana de Sarrià que té aquesta característica que demostra que tothom al seu ritme pot fer-ho tot. En principi anem empenyent el carro i després quasi ens empenya nosaltres perquè bueno, la mateixa emoció fa que bueno, i mira, el veus simplement quan ens sent, que l'anem acaronant i així, doncs ell va sentint els crits de la gent i tot, i bueno, i això ens anima a seguir empenyent. Ui, ha sigut emocionant. El Jofre, que té problema per caminar, doncs s'ha posat paso vasco, que dic jo, sí, paso bastant, rapidito, i ha disfrutat molt. La veritat és que val la pena perquè veus les cares d'ells i realment estan tan orgullosos de fer això. Aquesta és molt diferent, la veritat és que es respira aquí un aire de sensibilitat, la gent molt més solidària. La veritat és que m'agrada molt, és el segon any i vaig acabar molt content el primer any, aquest any encara marxo molt més content. L'any que ve repetirem, segur. Des de la Fundació Espacim s'espera que la milla es consolidi i és que els beneficis que se n'obtenen són immensos, tant pels mateixos usuaris que s'estan preparant durant tot l'any com també per la societat. Pels nois és una oportunitat de ser-hi i per la societat és una oportunitat de créixer, sobretot amb valor i amb actiu social, sobretot, no? I amb empatia, essencialment. Els diners recaptats per la milla es destinaran a pagar una part de la reforma de la nova llar residència d'Espacim, a Sarrià.